ja n'hi ha prou d'excuses de l'Estat. Basta ja d'excuses. El independentismo no és violento. Rechaza la violència. Señor Sánchez, siéntese en una mesa de diálogo. Basta ja. És l'hora de la política, no de la propaganda, no de la campanya electoral. No de buscar quatre, bro... quatre vots en els nacionalistes espanyols de dretes. Ja n'hi ha prou. El govern espanyol que s'assegui a la taula. És la seva responsabilitat. No fer-ho és ser irresponsable. El conflicte polític no es resol amb una sentència de 500 pàgines. No es resol creant un estat d'alarma generalitzat. No es resol creant una causa general contra l'independentisme. No es resol creant un esquema de repressió. Per tant, es resol parlant políticament. Si no es fa ara, quan es farà? És la nostra responsabilitat. Nosaltres l'exercim, aquesta responsabilitat, i reclamem, exigim al govern de l'Estat que sigui recíproc i que exerceixi la seva responsabilitat, que no sigui irresponsable, que no faci com Mariano Rajoy, que s'amagava, que faci de president del govern de l'Estat.